dies el sol esperàvem i els carros veiem passar. Bona nit a tothom. Des de l'acampada per la llibertat us fem una crida per al 28 i 29 de setembre per omplir la plaça Sant Jaume davant de la manifestació que ha convocat la Policia Nacional Espanyola i la Guàrdia Civil per homenatjar els policies de la Por Ellos enviats per l'estat espanyol per tal de silenciar la veu del poble català. Aquestes forces d'ocupació van colpejar hàbilment a ciutadans pacífics que únicament volen i han volgut exercir el seu dret a vot i decidir lliurement el seu futur col·lectiu a les urnes. I per això no podem callar. No tenim dret a rendir-nos i no tenim dret a claudicar. El divendres 28 us animem a passar la nit amb nosaltres aquí a plaça Sant Jaume a defensar-la, tal com van fer el dia 30 de setembre en els col·legis electorals a tot Catalunya, omplint-la de la mateixa il·lusió, alegria, esperança i valentia que ens va permetre fer del referèndum del 1 d'octubre el primer gran èxit col·lectiu i popular de la nostra història recent. No podem oblidar que el poble té el poder i l'obligació de pressionar els polítics per tal que facin complir la voluntat de la majoria de la ciutadania. Poble organitzat, poble respectat. El 29 a 9:15, a les 11:30, demostrem que no oblidem la violència i la brutalitat policial que van exercir les forces i cossos de seguretat de l'estat espanyol. El 29 demostrem que seguim ferms i decidits a defensar els drets i llibertats del conjunt de la ciutadania catalana davant de la repressió i la ignomínia imposades pel règim monàrquic del 78. El 29 cridem tots junts, visca la república i visca la llibertat catalana. Gràcies.